A principis del segle XX, la pintura catalana revoluciona la història de l'art amb figures com Picasso, Dalí, Miró i els seus companys avantguardistes. Enciclopèdia presenta Pintura catalana, les avantguardes, l'obra més exhaustiva que s'ha fet mai sobre les avantguardes catalanes. Amb 150 obres de 40 artistes com Picasso, Miró, Dalí, Remedios Varo, Barradas, Torres García... Un llibre d'art extraordinari dirigit pel doctor Joan Minguet.